Quina és la raó per la que participes als Jocs Paralímpics? Hòstia, bona pregunta, Aquesta no me l'han fet mai. El per què participo? A veure, evidentment, una part és perquè m'hi he de classificar i m'hi classifico, però per mi la raó que dona participar en uns Jocs Paralímpics és el de... O sigui, jo quan he aconseguit medalles en campionats d'Europa del món no tenen cap repercussió. O sigui, com molt s'entera algú d'aquí al poble, però ja està, no va més enllà. En canvi, els Jocs Paralímpics tenen un ressò molt gran. Llavors jo crec que és el poder motivar a altres persones que poden estar en una situació també de discapacitat o de dificultat i de com donar aquest impuls a que intentin superar les seves dificultats a base d'esforç i tot, i que al final, si nosaltres arribem al que aconseguim a fer, es pot aconseguir pràcticament tot. Jo crec que aquesta és la raó per la qual participem en aquests jocs, i també sobretot la raó per la qual vam participar en els últims, perquè els últims jocs van ser en pandèmia, vam anar a Tòquio, de Tòquio no vam veure absolutament res, vull dir, vam estar totalment tancats, no hi havia públic als pavellons, llavors pensaves, què fem aquí? Tornem a preguntar aquesta. Com va anar el teu campionat Atenes 2004? Hòstia, fa molts anys d'això, fa molts anys d'això. Sí, a veure, clar, va ser un... Clar, era jove, tenia 17 anys, aconseguir una medalla en aquells jocs va ser espectacular. És veritat que he de dir que el nivell era més baix que el que hi ha ara mateix, perquè en aquell moment encara tot era molt més amateur. O sigui, a la que es va començar a professionalitzar molt, el nivell es va començar a multiplicar, però va ser una experiència molt maca, d'aquestes que dius, hosti, estic vivint en un núvol i no vull baixar. Com va ser la teva primera competició i quan? Això ja és de... No, ara intentaré respondre bé. Mira, la meva primera competició va ser uns jocs escolars que vaig jugar a Esparreguera, en el pavelló, que a més jugàvem contra... Clar, eren escolars, per tant jugàvem contra nens d'altres escoles. Clar, els que veníem del club jugàvem millor. I recordo que segur que vaig treure alguna medalla, això no exactament, però sí. Després, a nivell... Clar, jo el que recordo molt és la meva primera competició internacional. Això va ser el maig de l'any 1999, a la República Txeca. I com va ser la teva adaptació en aquest joc? Diria que la paraula que la millor defineix és que va ser natural. El tenis taula és un esport que ajuda molt en aquest sentit. Entre el que és el tenis taula paralímpic i el convencional no hi ha pràcticament diferències en reglament. La limitació física importa, però tampoc és determinant. Llavors va ser tot molt natural. Vaig trobar més diferències en quan vaig començar a jugar amb el tema adaptat, amb el tema paralímpic, perquè sí que era tot més lent, era com... semblava més... se'm feia avorrit i tot, dic, hòstia, què juguem aquí, no? Però és molt més tàctic, saps? Vull dir, la gent no només li dona fort i tot, sinó que la col·loca bé aquí, la col·loca bé allà, es fixa tu com et pots moure i te la tira a l'altra banda, i, ostres, em va costar un temps adaptar-me. Tens alguna queixa del reglament de l'esport? Ara és el moment, Sí, diria que una. I és que, fixeu-vos, us explicaré una cosa que competeixen, el tenis taula adaptat, tu pots jugar en peu o pots jugar en cadira de rodes. Hi ha gent que juga en cadira de rodes. Els que juguen en cadira de rodes sí que hi ha una norma que canvia, que és que sabeu que el primer impacte que li dones al tenis taula, al ping-pong, és que jo li ping-pong tota la vida també, sabeu que se li diu el sac, el sac. Doncs el sac, la pilota en els de cadira de rodes no pot sortir pels costats,
vale? És a dir, la taula fa aquesta forma, vale? Fa una forma així rectangular, no pot anar cap als costats, ha d'anar com cap al fons de la taula. Vale? Els de peu no ho tenim, això. I clar, quan enganxes a algú que sap sacar molt bé i tot, és que el meu entrenador m'ho diu és que Jordi, és que si a tu realment algú et sap jugar bé, és que per molt que tu entenis i tot, és que la limitació, clar, et fan un sac al costat i després te'l tiren a l'altra banda i és que no pots arribar. Llavors, jo faria la mateixa norma que hi ha en cadira, també pels jugadors paralímpics de peu. Alguna vegada has pensat en deixar-ho? Jo crec que m'he retirat més vegades de les que he començat a jugar. Sí, sempre. Després de cada decepció gran, i decepcions grans n'hi ha moltes més que d'alegries, ho he pensat en deixar. Passa que al final suposo que m'agrada tant que continues, però sí, sens dubte. Moltes vegades ho he pensat en deixar. Tens algun amic o familiar que t'hagi ajudat i recolzat sempre? O sigui, que t'hagi animat a seguir tot això? Sí, sempre el meu entorn molt proper, no? Pues els meus pares, la meva parella, sempre han sigut persones que a mi m'han dit bueno, tranquil, relaxa't, deixa passar un temps i d'aquí un temps ho veuràs d'una altra manera i segur que ho tornaràs i és això, no? Al final és deixar passar el temps, deixar passar aquest dol, no? D'alguna manera, de la decepció. Quan hi poses molt esforç en una cosa i no et surt bé, doncs la decepció que tens és gran. Però bé, que al final tot passa i si és una cosa que t'apassiona i t'agrada com passa a mi amb el tenis taula, continues i per això doncs, porto tants anys. I què tens pensat fer quan et retiris? Quan deixis de jugar? Sí, jo fa anys que ja intento, ja fins i tot dins la meva carrera esportiva, intento fer com un retorn. Què vol dir un retorn? És a dir, jo el tenis taula m'ha donat moltíssim, per no dir que m'ho ha donat tot. O sigui, gran part del que Jordi Morales és pel tenis taula. Llavors, jo tinc ganes d'alguna manera de retornar-li al tenis taula, no? Si el tenis taula fos una persona física, retornar-li tot allò que m'ha donat. No? I també perquè jo tinc un bagatge d'experiències al meu interior de privilegiat, com he dit, perquè poques persones doncs ho han aconseguit i fins i tot diria que em sembla egoista no poder transmetre aquestes experiències sense anar més lluny, estar avui aquí, no? Amb vosaltres fent aquesta entrevista. És una manera a mi de poder transmetre tot allò doncs, que a mi m'ha donat de cara a les altres persones doncs, també ho puguin viure d'alguna manera. Llavors, això és amb el que jo més o menys havia pensat. Des de quina manera? Que si és des d'entrenador, si és des de... I per exemple també he estudiat doncs, temes de gestió esportiva, també m'agrada, no ho sé. Des d'anar, per exemple, també faig xerrades, no? A vegades i vaig a centres educatius com el vostre i tot. No ho sé, no ho tinc enfocat cap a una única manera, però el que tinc molt clar és que, ja et dic, tot el que jo m'he portat en la meva carrera esportiva no pot quedar aquí, a dins meu, sinó que s'ha de transmetre, s'ha de comunicar, s'ha d'arribar als altres, i això és el que em penso dedicar a fer. Vols transmetre al final tot el que ha sigut per tu en l'esport, no? Correcte, o sigui, tot el que per mi ha sigut l'esport, jo ho he d'explicar, perquè pot ser que li desperti amb algú no? Que li obri els ulls i dir-li, ostres, que per mi l'esport també pot ser una cosa així. Llavors, jo crec que és la meva finalitat. Doncs ja estaria. Perfecte, doncs moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i un plaer haver-vos visitat.